Aquest llibre conté nous testimonis sobre el procés que va acabar amb la condemna mort per Garrot Vil de Salvador Puig Antic. És el resultat de la investigació de Jordi Panyella quan ja fa 40 anys de l'execució. El punt de partida és el recurs de revisió del cas que el Tribunal Suprem va desestimar l'any 2007. En principi, per explicar què havia passat el 2007, però a través de la meva immersió en el sumari començo això, a descobrir noms, a descobrir fets, a detectar documents judicials a i llavors a partir d'aquí és quan acabo de vestir el llibre amb tot el, el que he trobat i els testimonis que, que m'han explicat tot el, tot el que va passar testimonis com les infermeres que van atendre Puig Antica a l'hospital. Expliquen que van haver de cosir li la boca per una ferida de bala. En aquest estat, dos policies el van interrogar. És només una de les moltes revelacions que demostrarien les irregularitats del cas. Un cas reobert arran del llibre i de la querella presentada davant la justícia argentina. Precisament, el llibre ha arribat aquests dies a Buenos Aires perquè servirà com a prova documental. Escrius i tens el dubte de si doncs el llibre serà com serà rebut, ja saps que és un llibre que té fonament, però mm, fins que no surt no ho saps i, i i saps que a més a més podria servir doncs per animar eh la, la via judicial i quan veus que allò que tu havies pensat es va complint i doncs, bé, una satisfacció personal i professional molt gran, per descomptat. El que ha fet en Jordi realment és, pensem nosaltres, que és un treball d'investigació. Ha destapat moltes coses que no se sabien per por, molta gent doncs, callava i tal, i ara sembla que ha sigut com una, com una explosió de sinceritat. No? Nosaltres la veritat és que estem molt contentes. Durant la presentació a la llibreria Els Nous Rals, Panyell ha explicat que ja té nous testimonis que confirmarien un cop més que el sumari de Puig Antic va ser un muntatge policial. En l'acte, Montserrat Puig Antic ha agraït el suport que reben ella i les seves germanes en la lluita per esclarir la veritat.